Els peus paral·lels a l'esquena. Prems amb força com si colpegessis l'adversari. La concentració és molt important. I després, vinga, colpeges i... patam! Què t'empatolles, ara? Et deia que qui domina l'esquerra domina el món. De tota manera, la part més difícil és calcular-ne els paràmetres. Continues parlant de beisbol? Escolta, què fas tan concentrat? Els deures. Ah, sí? I per què no els fas a casa? Perquè a casa no puc. Doncs mira, el mateix fet també podries fer els meus, no? Poses les mans a l'inrevés. Què? Ai, oh! Escolta, Takun, tu podries jugar a beisbol. Com és que sempre portes un bat si no hi jugues? M'agradaria saber una cosa. Per què vens sempre aquí? Que per què vinc? Doncs, ara que ho dius, no ho sé. Mira que ets burra. Esputa de tabac. Què dius, si no fum? Per què les fas, aquestes coses? L'orella. L'orella? Sí, faig aquestes coses perquè si no les fes explotaria. Sí, home, i què més? Què vol dir que explotaries? Segurament passaria una cosa increïble. Ai! Aquí no hi passa mai res d'increïble. Podríem dir que tot és molt normal. Només hi ha l'enorme edifici de la Medical Mecànica que es veu des de tot arreu. Quan van construir aquesta fàbrica que fa instruments mèdics, la gent es va enrabiar molt. Deien que la ciutat perdria qualitat de vida. Cada dia, a la mateixa hora, escup una pomera blanca. A mi em fa l'efecte que són una mena de senyals de fum sinistres. La pomera s'escampa molt de pressa i cobreix tota la ciutat. Furikuri! No m'agraden les begudes àcides. T'ha quedat una marca. Què faràs? T'hi posaràs esparadrap? Au, té. El què? La llauna és teva, no? Te n'he deixat la meitat. Veu. Escolta! El meu germà diu que... Val més que no el toquis, terrícola. En Naotakun s'ha donat un cop molt fort al cap i no el podem bellugar bruscament. En Naotakun? Què t'empatolla Si no es diu pas Naotakun. Ai! Ja és mort! Aquest pobre nano l'ha dinyat, l'ha palmat, està sec! El pobre Naotakun ja no ho explica! Que t'acabo de dir que no es diu Naotakun. Es diu Takun. Jo li trec el Nao de davant i li dic Takun. Ostres, tinc la sort de trobar-me'l i què faig? Me'l carrego amb aquella alegria. L'he mort ben mort, completament mort. Ni una mica ni massa. Sí, és totalment mort, ben mort, mort, mort. Sí, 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 sí. Sí! No! A ressuscitar!
No sé, vols dir que no és una mica massa dur? Només cal aguantar la respiració i ja està. Em sembla que m'explotaran les venes. De debò? Llavors és per això que et mous tan a poc. Veus que bé en Nautacun ja ha ressuscitat? Que et dic que no es diu Nautacun, coi! De debò? Doncs mira, sort que no és en Nautacun, perquè si ho fos, correria un gran perill. Segurament seria mort i ja no s'hi podria fer res. Encara estic de sort. El cop de gràcia. Què fas? Aviam, vine aquí. No, encara no s'ha recuperat. Saps què? N'hi clavaré un altre. No! Oh! Li has clavat un cop molt fort al cap. Val més que no el belluguis, entesos? Ui. Quin mal, et pots saber què feies? Què vols dir? T'he fet el boca a boca, ves? Quin fàstic! Que t'hi ha ficat la llengua? Ets un inútil! I tu què, que no saps conduir? Ostres! Quina velocitat! Ja deu tenir els 20 anys. Vols que et porti a l'hospital? M'és igual quants anys té, és una tia immadura. Et fa gaire mal? Quin mal! Això no és un nyanyo normal, però no penso anar a l'hospital per aquesta banya. A veure... Si pressiono cap endins no es nota. Ostres, com m'ho faré per anar a classe demà? Ai, quin mal! Que ho saps? L'han vista pel carrer. De debò? I t'han dit com és? Ho trobo molt estrany, no em quadra. Em sembla que m'amagues alguna cosa, oi? Ah? L'odio. Ei, Naota! Que ja ho saps! El què? La dona Vespa! Vespa? Una dona Vespa? Diu que porta una guitarra. I també la moto d'en Yusaku. Sí, això mateix. Una noia diu que li ha pres una bossa de curri superpicant. Superpicant? I sabeu què diuen? Que si pica les persones que fan coses dolentes els hi surt la marca del dimoni i ja no se la poden treure mai més. Quines coses dolentes? Què? Doncs... Vols dir coses lletges, oi? Oh, quines coses lletges. Què hi tens al coll? Com t'ho has fet? És la marca del dimoni, oi? Deixa-me-la veure. Us les creieu, aquestes bestieses? Que l'has vista? Que t'ha picat? Que ets un pervertit, Naota-kun. Deixeu-me tranquil. On t'ha picat? Pervertit. Au, va, confessa. Però si no sé res. Aquí no hi passa mai res d'increïble. Tot és molt normal. La ciutat, la gent... Això no pot ser un càstig, no ho pot ser. Que em trobés amb la Mamimi Samejima era una cosa normal. Sabeu què? Aquesta tarda aniré a l'hospital. Però això no té res a veure amb la dona Vespa.